Benvolgut tribunal, el meu projecte de recerca es titula L'activitat física com a factor protector de la demència en malalts amb deteriorament cognitiu lleu. Durant les últimes dècades estem assistint a un envelliment de la població a nivell mundial, el qual ha provocat al seu torn un augment de les malalties associades a l'edat, entre les quals cal destacar el deteriorament cognitiu lleu i especialment la demència. La demència és una malaltia de naturalesa crònica o progressiva que provoca alteracions cognitives, conductuals i emocionals i és una de les principals causes de discapacitat i dependència en les persones grans. El deteriorament cognitiu lleu, d'ara endavant DCL, és una entitat patològica que provoca afectació de les capacitats cognitives però que no afecta la capacitat funcional ni compleix els criteris de demència. Segons l'OMS, la prevalença actual de la demència és de 47,5 milions de persones i cada any es registren 7,7 milions de casos nous. En quant al DCL i segons Peterson, la seva prevalença se situa entre un 15 i un 20% de la població de persones majors de 60 anys i la seva incidència és variable, ja que les dades registrades fan referència a comunitats específiques. Per tant, no disposem de dades a nivell mundial. Com podeu observar, les xifres relatives a la demència són realment preocupants i les projeccions futures estimen que de cara a l'any 2050 hi hagi un total de 135,5 milions de persones al món que pateixin aquesta malaltia. És a dir, la xifra actual de prevalença es veurà triplicada. Per tant, i en base a l'epidemiologia de la demència, l'absència d'un tractament eficaç per a aquesta malaltia i tenint en compte que la majoria d'autors consideren que el DCL és el precursor o la fase prodròmica de la demència, esdevé necessari identificar els factors protectors que podrien alentir i o prevenir l'evolució d'una condició patològica a l'altra. A la revisió teòrica duta a terme, cal destacar els següents treballs. Aquells que han analitzat la taxa de progressió de DCL a demència, els que han investigat els factors de risc no modificables i potencialment modificables o protectors implicats en aquesta progressió i aquells que han estudiat els beneficis que comporta l'activitat física a l'hora de prevenir cadascuna d'aquestes dues malalties. Aquests estudis, però, posen de manifest dos problemes. D'una banda, que els subjectes amb DCL tenen més risc de desenvolupar una demència que la resta de la població general. I de l'altra, que són escassos els estudis que han investigat els factors protectors associats a l'estil de vida que podrien prevenir l'evolució de DCL a demència. Per tant, el que vull comprovar en aquest projecte és si la pràctica regular d'activitat física podria ser un factor protector i preventiu davant la demència en subjectes amb DCL previ. Les hipòtesis que vull posar a prova són dues. En la primera, plantejo que els subjectes amb DCL i que practiquen activitat física tenen menys probabilitats de desenvolupar una demència. I a la segona, proposo que els subjectes amb DCL i que són sedentaris tenen més probabilitats de desenvolupar demència. Mitjançant aquest objectiu i hipòtesis, es pretén assolir la finalitat última d'aquest projecte, que és la de reduir la prevalença i la incidència de la demència. Per tal de dur a terme el projecte, proposo un disseny ex post facto prospectiu amb un acord fixe a la qual se li farà un seguiment durant 5 anys. El tipus de mostreig utilitzat serà intencional i la mostra estarà composta per 2.000 subjectes, els quals dividirem en dos grups en funció de si són actius o bé són sedentaris. Els criteris d'inclusió dels participants seran els següents.
han de ser pacients d'edats compreses entre els 65 i els 80 anys, que estiguin diagnosticats amb DCL, que practiquin activitat física i també subjectes que no practiquin activitat física. I els criteris d'exclusió seran pacients diagnosticats amb demència, que tinguin un nivell d'escolaritat inferior als 9 anys, que presentin trastorns neuropsiquiàtrics i que presentin malalties cerebrovasculars. Les variables que avaluarem i els instruments que utilitzarem seran els següents. Per tal de cribar el DCL, utilitzarem una prova cognitiva anomenada MoCA. Per avaluar la demència, utilitzarem una prova cognitiva i una de funcional, concretament el mini-examen cognoscitiu o MEC i l'escala de l'autonibrodi respectivament. I finalment, per avaluar l'activitat física, farem servir el qüestionari d'activitat física BREM. Les fases del procediment seran les següents. En primer lloc, demanarem els permisos necessaris per dur a terme el projecte. En segon lloc, realitzarem una formació dels professionals implicats en la investigació. En tercer lloc, es durà a terme la recollida de dades o selecció dels participants. A la fase 4 es farà una primera avaluació dels subjectes per tal de dividir-los en els dos grups comentats anteriorment. Les fases 5 a 9 inclouen el seguiment dels subjectes, la qual consistirà en dur a terme una avaluació anual amb els instruments descrits en l'apartat anterior, per tal de comprovar el seu estat cognitiu i funcional i les variacions produïdes en els nivells d'activitat física. Cal dir que el seguiment acabarà quan es diagnostiqui demència o bé quan es produeixi la pèrdua o defunció dels subjectes. I ja finalment, quan acabi el seguiment, s'analitzaran els resultats i s'extrauran les conclusions. Els resultats obtinguts s'analitzaran amb l'anàlisi correlacional. El que s'espera obtenir és una relació inversa negativa entre l'activitat física i la demència i una relació directa positiva entre el sedentarisme i la demència, ja que això indicaria que l'activitat física és un factor protector i el sedentarisme un factor de risc. Amb la prova T-Student podrem calcular la taxa de progressió de DCL a demència de la nostra mostra. El que s'espera és que aquesta taxa sigui inferior en el grup de subjectes actius i superior en el grup de subjectes sedentaris. Les conclusions que podríem extreure si aquest projecte es posés en marxa són les següents. En quant als punts forts, podríem detectar l'existència d'associació o no associació entre l'activitat física i la demència. També podríem determinar la taxa de progressió de DCL a demència en la nostra mostra. I en cas que les hipòtesis plantejades es complissin, podríem establir una convergència amb l'estudi dut a terme per Grande et al. L'any 2014, els resultats del qual van evidenciar que l'activitat física era un factor protector davant la progressió de DCL a demència. En quant als punts febles, cal destacar els següents. El biaix de selecció derivat dels dissenys ex post facto, amb la qual cosa no podem saber del cert si l'activitat física ha estat l'única variable protectora davant la demència. El fet de no poder generalitzar els resultats a tota la població degut al tipus de mostreig utilitzat. La impossibilitat d'establir relacions de causalitat derivades de l'anàlisi correlacional. I els canvis produïts en els nivells d'activitat física dels subjectes que poden ocórrer durant el seguiment podrien alterar els resultats esperats. I ja per acabar, vull dir que el principal assoliment obtingut amb aquest projecte seria conèixer la influència que exerceix l'activitat física en la protecció i prevenció de la demència en malalts amb DCL.
Ara bé, com aspectes pendents, caldria consensuar el concepte de DCL i homogeneitzar els seus criteris diagnòstics. I també establir un major control de les variables estudiades en aquest projecte. En futures investigacions es podria dur a terme un seguiment als 4 i als 8 anys, ja que la taxa de progressió de DCL a demència augmenta de forma significativa com més llarg és el seguiment. I d'altra banda, es podrien dur a terme estudis que també, com aquest, investiguessin el paper que exerceix l'activitat física en la protecció de la demència en funció dels diferents subtipus de DCL. És a dir, el DCL de tipus amnèsic, el DCL de domini únic no amnèsic i el DCL multidomini, ja que s'ha trobat que el DCL de tipus amnèsic és el que major taxa de conversió té a demència de tipus Alzheimer. Bé, fins aquí la meva presentació. Gràcies per la vostra atenció. Voldria agrair la col·laboració a Mercè Reixac Rodríguez, Francisco Mesa Gutiérrez i Pol Franco Cortina.